L'Escola Municipal de Música i Conservatori Josep Maria Ruera i l'Escola Pere Anton han creat conjuntament un espectacle que representaran al Teatre Auditori de Granollers. Els 300 alumnes dels dos centres, sota les ordres dels mestres també de les dues escoles, han fet possible una cantata. Tindrem al damunt de l'escenari més de 300 criatures, Roser, de totes dues escoles, cantant, movent-se, ballant, tocant els instruments. 300 criatures que s'han esforçat moltíssim, que s'han il·lusionat moltíssim i que sempre han estat acompanyades de tots dos claustres. Forma part del nostre projecte interdisciplinar de tot el curs i de tota l'escola. Llavors, què és el que ens ha portat a nosaltres com a escola? Doncs, sobretot, mostrar el treball que s'ha fet durant tot el curs a tota la comunitat educativa. Llavors, poder compartir aquest projecte amb tota la ciutat de Granollers, que per nosaltres això també és un objectiu d'escola. La cantata es diu Sí, sí, música sí. El fil conductor és un viatge interior de cada persona a través de les cançons i la dansa. Els mateixos alumnes han participat en la creació de l'espectacle, una idea original amb música i lletra de Marta Poal, guió i direcció artística de Montserrat Morral i direcció escènica de Carme Nájera. Els projectes educatius transformadors són aquells que sorgeixen de la gent, no aquells que sorgeixen de les normes, de les lleis, que cada vegada presenten perfils més preocupants. L'obra, que s'emmarca en el projecte Carla Riera, neix arrel de l'espectacle Namana que va fer l'Escola de Música fa 2 anys amb el Celestí Ballero. La cita és dijous 19 a les 7 de la tarda i les entrades ja s'han esgotat.